Ni ioga ni gimnàstica, però així va començar el primer assaig de la nova etapa de la coral. Lleugers exercicis corporals i escalfament de la veu amb el nou director, el calderí Andreu Brunat, que substitueix Ariel Seres. Dijous, l'entitat va començar per allongar el camí que es va iniciar fa 40 anys. Després dels dubtes sorgits durant la pandèmia i l'ombra d'una possible desaparició, la coral ha decidit continuar amb un canvi de projecte, una aposta decidida per combinar la cançó més tradicional amb les creacions més actuals. Tot plegat amb una nova presidenta, la soprano Rosa Maria Duran. Aquest nou projecte, diguéssim, aquest canvi, és el canvi de direcció, que és un altre estil ben completament dels directors que havíem tingut fins ara, i serà una altra visió diferent, diguéssim, per el que hem estat parlant, un altre tipus de tendència. No serà música que hem fet sempre, noves tendències, música més moderna, una altra visió. Nova presidenta, nova etapa i nou director. Andreu Brunat és flautista. Es va formar als conservatoris de Barcelona i Amsterdam i com a director coral a l'ESMUC. És professor de flauta de Beca Caldes de Montbui, dirigeix diversos cors i impulsa el projecte Maridatge Musical. A la Coral Santa Eulàlia l'objectiu és... recuperar somriures, recuperar il·lusió, recuperar gent, recuperar cançons i que la coral torni a bategar. Llavors, per part meva... Jo he fet també molt treball d'arranjaments i de direcció en camps de música moderna i arranjaments propis, de forma que això és una cosa que puc aportar, no? La meva idea és que podem fer repertoris tipus gospel o en aquesta línia i potser algun arranjament de música pop, combinat amb una cosa que la coral ha tingut molts anys i que ha fet molt bé, que és el repertori més tradicional, però que també s'ha fet molt bé i que no és un llegat que tampoc s'ha de deixar perdre, clar. L'assaig de dijous, el primer de la nova etapa de la coral, tanca un període fosc, marcat per la pandèmia, sense trobades, que va arribar a qüestionar la continuïtat de la formació. L'entitat es va retrobar a finals d'any per preparar el concert del 40è aniversari i ara encara el futur amb optimisme. La Coral Santa Eulàlia està oberta a incorporacions. Dijous eren una vintena de cantaires.